Cap de setmana ple d'activitats al barri de l'Hispanitat. Com cada any, coincidint amb la diada del 12 d'octubre, a l'Hispanitat celebren la seva festa al barri, una festa consolidada gràcies a la implicació dels veïns. Abans també se feia alguna actuació de festa de barri. El que passa que abans era diferent. Se anava baixant, cada un baixava a la seva taula, i ara se fa més organitzat per a englobar més gent i que la gent participi més i s'impliqui més en la festa. Diumenge al matí va ser el torn perquè els més petits practiquessin esport. Dividits en grups d'edat, els nens i nenes van fer curses atlètiques i en bici pels carrers del barri. Un cop finalitzada l'activitat física, una botifarrada va ajudar-los a recuperar les forces. El barri d'Hispanitat és un barri que històricament ha sigut un barri molt familiar. De fet, avui tenim els fills que fa 20 anys eren petits i jugaven, avui porten els seus fills a jugar aquí. És un barri dels primers de la ciutat. Precisament aquest dilluns complirà 50 anys de la primera ocupació d'un habitatge en aquest barri. Les activitats de la festa del barri duraran fins aquest dilluns a la tarda, amb una gran xocolatada infantil.